Per primer any, la volada de Sant Pol de Mar se celebra a la carpa del Parc Litoral, la volada que uneix a les diferents generacions del poble de Sant Pol de Mar. A les 12 del migdia hi ha hagut una missa en sufragi de les persones que ens han deixat aquest any i ara està a punt de començar a 2:45 la rossada de la que podran gaudir els més de 300 assistents. El menú del dinar va començar amb una bona amanida amb mongetes i després de la rossada, maduixes de postre. Per només 23 euros, tothom qui va voler va poder gaudir d'aquest gran dinar de germanor. Nosaltres vam parlar amb un dels organitzadors, el Joan Josep Passalamar, que ens va explicar en profunditat la història de l'esdeveniment. Bé, això s'organitza ja fa molts anys, ara som 28, aquest és el 28a jornada que fem, i va començar amb les colles que es van formar, diguem-ho així, per edats. A partir dels 50 es formen les volades, a partir dels 50. Llavors, en aquell temps, vam organitzar una rossada i a partir de llavors s'ha anat organitzant cada any fins que hem arribat ja al 27 o 28 anys de participació. Minut de silenci emocionant i respectuós en honor als que ja no hi són. I tot a punt per començar el dinar. L'únic requisit, portar els estris de casa i, sobretot, moltes ganes de relacionar-se amb la resta i de disfrutar d'un dia màgic sota la llum del sol. El Joaquim Tarrides ens va explicar les seves sensacions abans de començar el dinar. Sí, però no veus també la gent de les altres volades, més grans i gent que fa anys que no veus i cada any ens veiem almenys aquí. La Montserrat Badosa, nascuda a Sant Pol, però que viu a fora, també estava entusiasmada de venir un any més a l'esdeveniment. No, he vingut abans, hem anat amb aquesta amiga, hem anat a donar una volta pel poble i ara després ens quedarem fins que acabi la festa. I a ball, exacte. I després del dinar es va procedir al ball amb la música de Toni Balam i els més atrevits inclús van ballar sardanes. El Parc del Litoral va ser l'escenari ideal per un dels millors esdeveniments de la primavera d'aquest any.